ماذا سيفعلون بأشيائي، بخواتم التي ورثتها عن أمي عندما سيخطفوني عريسي الأخير؟ ماذا سيفعل الذين لا يفقهون لغتي بكل الذكريات والوعود المنثورة في الرسائل؟ ماذا سيفعلون بأحلامي، بجثث أحلامي وأوهامي، بأسراري المخبأة في جيوب منزلي؟ لن أنسى أن أوصيهم أن يوسدوننا الرسائل والصور، فأنا أخاف العتمة. Què faran amb les meves coses, amb els diners que em va deixar la mare, quan el meu últim marit vingui a raptar-me? Què faran els que no comprenen la meva llengua, amb tots els meus records i les promeses escampades per les meves cartes? Què faran amb els meus somnis, amb els cadàvers de les meves quimeres i amb tots els secrets amagats als racons de casa meva? He de deixar escrit que em posin sota el cap les cartes i les fotografies, perquè tinc por de la foscor.